presentació de la segona edició de les Nits Musicals. Enguany celebrem la segona edició. És un acte organitzat per l'Ajuntament de Santa Pau amb la col·laboració especial del Patronat de Turisme d'aquí de Santa Pau. I es programaran quatre dissabtes de 3 del mes de juliol i un del mes d'agost en diferents actuacions que llavors en Vicenç us concretarà. S'ha intentat fer una varietat musical que sigui apta per a diferents, diguem, estils musicals i públics, i el que es farà es repetirà el format de l'any passat, d'altres anys, sí, amb diferents espais únics de Santa Pau i podríem dir fins i tot de la Garrotxa, per celebrar aquests concerts. I fent una miqueta d'història, això doncs va sorgir precisament per una col·laboració que en el seu moment vàrem tenir desinteressada d'un grup d'holandesos, del grup ADOC, que durant uns anys doncs venia a fer un estatge per les comarques gironines i va triar l'escenari de casa nostra de Santa Pau per fer una de les seves actuacions. És un grup molt conegut, que Santa Pau realment li té molta estima, i bueno, ens va estar visitant durant diversos anys. A raó d'aquesta actuació, doncs, el patronat conjuntament amb l'Ajuntament doncs varen creure oportú que era una ocasió que teníem per poder oferir a tots els vilatans i tota la comarca de la Garrotxa, totes les persones que ens visiten, sobretot amb aquestes diades, doncs que tinguessin ocasió de conèixer el nostre poble, tot l'entorn medieval, i d'aquí doncs varen néixer l'any passat la primera nit musical. Com us deia ara el Joel, aquest any hem preparat quatre actuacions. La primera, d'alguna manera, la primera actuació que es fa el proper dissabte, el 16 de juliol, vol ser com una miqueta el punt de sortida, i dintre del que estem parlant, que són nits musicals, vol ser com una gran festa, val? Vol ser una gran festa d'inici d'aquestes nits musicals pel poble medieval de Santa Pau, i hem escollit un grup molt especial de la comarca de la Garrotxa, com és l'Esbart d'Olot, val? I aquí també aprofito per donar-los les gràcies perquè ens ha posat totes les facilitats per fer un espectacle que tenen, que es diu l'espectacle 20, val? O sigui que des d'aquí us esperem tots pel proper dissabte dia 20, que serà l'inici d'aquestes jornades. La segona actuació la tindrem a un marc molt bonic, un raconet molt bonic del poble, com és la placeta de l'Absis, i en aquí doncs tindrem una soprano, que és la Núria Vinyals, acompanyada del piano per la Idoia Rodríguez, val? És un raconet molt bonic que també us emplaço que tots els que tingueu ocasió doncs, pugueu gaudir d'aquesta ballada. 30 de juliol. El 30 de juliol ens tornem a retrobar precisament amb el marc on avui fem la presentació d'aquestes nits. Amb aquest marc incomparable que des d'aquí us he de recordar que es veu el mar, i es veu concretament la Bahia de Roses, val? Això és quasi un privilegi que enmig de les muntanyes, que enmig de la zona volcànica, doncs tinguem ocasió de veure el mar, que a vegades hi ha algú que ho posa en dubte, val? Doncs des d'aquí mateix es veu la Bahia de Roses, i evidentment al vespre molt millor perquè hi ha els puntets de llum del passeig marítim. Doncs bé, com us deien, aquí serà una actuació una miqueta especial. Tenim un guitarrista que concretament ve dels orígens, ve del Canadà, ve acompanyat d'un altre concertista també, que toca l'instrument a la boe, que es diu, si malament no recordo, val? I el marc doncs el tindrem, com us dic, aquí al Portal de Mar. Serà una actuació una miqueta més especial perquè aquell dia el volem acompanyar amb un petit sopar. Un petit sopar que també us emplacem a que per mitjans del patronat pugueu fer tots i cada un de vosaltres les vostres reserves. I al final de la festa, per dir-ho d'alguna manera, al final d'aquestes nits musicals, la tenim pel 6 d'agost a la placeta dels Valls, i en aquesta ocasió tindrem també un grup molt important. En aquest cas no ens ve d'una miqueta a la vora, ens ve de les comarques gironines i el que és la part de l'Empordà. Es tracta de l'Orquestra de la Cambra d'Empordà, fundada l'any 89, i espero que gaudim també d'una nit entranyable. Aquesta nit es tocaran peces de música, evidentment, catalanes,
i composicions de Montsalvatge, del Albéniz, del Granados, i des d'aquí també ja ho deixo una mica a l'aire, perquè tenim una sorpresa dintre del que és el tema musical, el tema que ens ocupa. O sigui que per tots els, sobretot vilatans de Santa Pau, serà una sorpresa molt agradable, i com no, per tota la gent de la comarca, perquè la sorpresa té que veure amb un tema musical molt arrelat, val? I que realment doncs, deixa empremta. O sigui que ho deixo a l'aire, perquè si xerro gaire més descobriré la sorpresa, val? I es tracta de que realment sigui una sorpresa. Val? Bé, fins aquí tenim aquestes quatre actuacions d'aquestes nits musicals, i que després d'alguna manera ho allargarem amb una miqueta amb el que és la Festa Major de Santa Pau, que com tots vosaltres sabeu és el 15 d'agost. Tema de les entrades, podeu fer les vostres reserves mitjançant el Patronat de Turisme, sobretot requereix reserva pel dia del sopar i el mateix dia de l'actuació, doncs, a taquilla.